Ei, va com va o què? Avui és dimarts, o sigui que avui he publicat una nova columna Va com va a Nosaltres la veu. I és tardíssim, una vegada més, un dimarts més. Però vaig, avui és que està de congrés i encara porta la... O sigui, avui he donat classe. Està de congrés, encara porta l'acreditació, o sigui que moltíssima cosa, Un congrés guai, el de memòries perifèriques, que encara esteu a temps de passar-se o de connectar-vos, Per cert, que demà a les 6 actue jo, Si esteu demà, dimecres, a les 6 actue jo. En fi, si vos avellís, ja sabeu, a la Facultat de Filologia estaré. Però no diré va com va, o sigui, diré altres coses, però vaja. Bo, avui, clar, estic cansadíssim, en la qual cosa, jo què sé, lliure associació, però vaja. No, sí que recorde el que he parlat, Per fi, la setmana passada dia que em costava parlar d'Ucraïna, perquè és un tema complicat, que en els mitjans i, a més, en totes les posicions governamentals, com que se simplifica molt, però al final he hagut de parlar, He hagut de parlar, en realitat no directament, clar, no vaig a posar-me en pla estratega geopolític, no? Encara que puga tindre algunes idees generals, no? Opinions, però vaja, tot va començar perquè, no sé com, però me va vindre al cap una cançó que m'agradava molt quan jo era un xiquet, en realitat, que és Pipes of Peace, de Paul McCartney. All around the world is a many children's being round... No, no sé. A veure, me la sabia pues, com era un xiquet. No. Com era? All around the world, many children's being born to the world, o algo. Una cosa així. El cas és que era una cançó molt emocionant, la veritat, a mi m'agradava molt, i crec que és la primera cançó de Paul McCartney que jo vaig sentir, clar, jo ho he comprovat, és del 83, jo complia 12 anys, o sigui, no sabia res dels Beatles ni de res, m'agradava. A més, crec que per aquella època és quan feia duetos amb Michael Jackson, sí, el que són les coses. Bé, doncs aquesta cançó m'agradava molt. I també el videoclip, que el feien en la tele, o jo el vaig veure en la tele, que és un videoclip que recorda, ara sé que està basat en fets reals, saps? Sabeu que en les trinxeres de la Primera Guerra Mundial n'hi ha un Paul McCartney alemà i un Paul McCartney francès que estan mirant fotos de les seues parelles en les seues respectives trinxeres i, bueno, se produeix el que crec que s'anomena la treva de Nadal, de fet, no? Que sabeu que van confraternitzar soldats francesos i alemanys en el front i van, sembla que fins i tot van jugar algun partit de futbol, no? I bo, pues això és el que fan en el videoclip i de repente cau una bomba, els dos Pauls McCartney sabien ensenyar les fotos, cau la bomba, cadascú corre a la seva trinxera i se n'adonen que cadascú s'ha dut la foto de l'altre, no? Està bonic, això, i no sé, això m'emocionava molt. I aleshores, a partir d'ahir, me vaig posar a escriure i m'anaven eixint com referents pacifistes i antimilitaristes que me van agradar molt, que van ser molt importants en un moment, jo crec que d'una certa construcció ideològica. Crec que l'antimilitarisme va ser un dels... i el pacifisme va ser un dels primers no sé, bones causes que vaig abraçar sense cap dubte, no? En un adolescent molt confús ideològicament com era jo, que algun dia, no sé, vos contaré esta història, encara que ja l'he contada en part, no? I aleshores pues, van anar venint referents, no? Alguns, per exemple, Johnny got his gun, Johnny cogió su fusil, que jo ho vaig llegir en una novel·leta de l'editorial Bruguera, que és una novel·la que va escriure Dalton Trumbo, que va fer una pel·lícula que jo vaig veure després, que me va impressionar molt. És un referent també del pacifisme. És un monòleg, una mena de monòleg d'un ferit de guerra, però un ferit de guerra que ha perdut les dos cames, els dos braços, i s'ha quedat sec i mut i sord, en la qual cosa és com la nuda vida, és el límit de la vida. Clar, però és una consciència que recorda. Aleshores és com una
víctima de la guerra, però que pot recordar. I és molt potent, aquesta novel·la, i jo la recorde llegint-la i veient la pel·lícula també amb el cor encollit. També, aquesta la vaig veure després, Senderos de Glòria, Paths of Glory, super pel·lículó, que també és espectacular. I una pel·lícula que vaig veure, també jo seria adolescent quan... jo crec que la vaig veure en televisió, la vaig agafar començada. Després vaig saber que era Gallipoli, de Peter Weir, no? Que no sabia molt bé de què anava. Estan els dos amiguets aquells, els dos, que un és moreno, que és Mel Gibson, per cert, és Mel Gibson, i l'altre, no sé, rubiet, i són superamics i corren. I al final acaben anant també a les trinxeres, allà a Gallipoli, allà, i bo, l'última seqüència de la pel·lícula és quan els ordenen carregar i allà van carregant, mentre no es recorda molt bé per què, però Mel Gibson està corregant a veure si pot aturar la càrrega, però no ho aconsegueix, carreguen i l'altre protagonista mor d'un tret i queda congelada la seva imatge. Jo recordo aquella pel·lícula que no sabia molt bé de què anava i que, jo què sé, suposo que si la tornara a veure me semblaria efectista o no sé, però jo recordo de pegar-me una plorada però hasta allà, així, com això que de repente no te l'esperes i recorde. I aquesta pel·lícula és anterior al Club de los Poetas Muertos, a Dead Poets Society, que és un poc aquesta estructura, no? En un final, així, en traca final, no? Mascletà, però vaja. I no sé, ja no me'n recorde, però alguna cosa més he esmentat en la... I tot això, clar, perquè després, clar, no va ser estrany que després jo fos objector de consciència. Jo tinc edat suficient d'haver pogut dir que jo no venia a fer la mili, que no m'interessava aprendre a utilitzar el setme i jurar bandera. I ho vaig ser objector de consciència. No vaig ser insumís, me va faltar el valor, però vaig ser objector de consciència. I tot això ho pensava perquè crec que ara, de repente, en 2022, torna a ser urgent el tindre referents antibel·licistes, no? I recordava, també l'he titulat Guerra a la guerra, que no sé, no ho he buscat massa, no sé qui ho dia. Jo pensava que ho diuen els francesos que estaven en contra de la guerra, però no sé qui ho dia, però sé que ho dia, ho dia gent del moviment obrer en l'època de la Gran Guerra, de la Primera Guerra Mundial. I era gent que tenia molt clara que una guerra imperialista no era qüestió seua, no era qüestió seua. Guerra a la guerra, diuen. No sé, Rosa Luxemburg, per exemple, estava en contra d'aquella guerra. Jogués, també. I això, i pensava en que ara, com aleshores, no? Cal reprendre aquests referents antibel·licistes, perquè amb el tema que és d'Ucraïna, resulta que ara tot el món, com que s'ha fet super a tope bellicista, el govern més social de la història, bellicista. N'hi ha alguna que no. Ione Belarra s'ha de dir que li han dit de tot, però jo crec que Ara, també, igual que dic una cosa, ho dic una altra. Què feu en el govern a aquestes altures? Però bé, per lo menys ho ha dit, no? S'ha desmarcat. L'altra, en fi, la reforma laboral, ahí està, aprieta les files també, no? Però vaja, i si tu planteges un tema com dir, hosti, és que la guerra imperialista és que no hauria de ser el nostre assumpte, però de ningú, no? I al final, a Ucraïna, jo no sé, però jo el que veig és que d'una banda està, clar, l'expansionisme rus, no? Però d'altra banda estava, o sense però, i de l'altra banda estava l'expansionisme aquest atlantista, no? I dius, ja s'han topetat i ahí està Ucraïna enmig, i ahí estan els pobres ucraïnesos rebent, i estos diguen, ara, ahí teniu armes per a que continueu rebent, bàsicament, no? I dius, no és possible que pugui haver una solució diplomàtica, i jo què sé, i això, jo és que he dit moltes tronaures, però Europa és molt gran, no hi ha alguna manera que Europa pugui establir una pau duradera d'una puta vegada, i en aquest cas, és necessari fer seguidisme dels Estats Units, en sèrio, que els Estats Units estan molt lluny, és que estan molt lluny, i són molt, no sé, són molt arrogants, a més. Entonces, alguna solució té que haver que no siga rebentar els ucraïnesos, o sigui, alguna té que haver. I això és el que cal dir. I també, i també altres coses, de dir, hosti, soldadets, què esteu fent? O sigui, què esteu fent, no?
Això, ese és el discurs subversiu, no? Ese és el discurs subversiu, mil i caca, Ese és el discurs subversiu. I veig que si el tens te diuen de tot, te diuen que eres, jo que sé, un parguela, d'aixòs, o que eres pro-Putin, saps? O sigui, si estàs contra la guerra és que eres pro-Putin, i coses d'aquestes, no? Aleshores, té gràcia, no?, que fins i tot el vídeo... Ui, se m'ha quedat congelat. Bueno, acaba la idea. El vídeo aquest de Paul McCartney pues ara és subversiu. Doncs me l'hauré de posar en bucle. Doncs sí, és el pla. Congelat m'he quedat. A més, posant una cara increïble. Però vaja, fins així. No vaig a repetir-ho, que estic mal cansat. No sé què ha fallat. La setmana que ve més.